Sí, es ben passat, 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 però fort, eh? O sigui que t'havies d'esposar una mica. Era com un esforç. Mira, veus fins que quedava lluent. Veta, que lluent que queda. Veus? I d'aquesta manera, doncs, esclar, quedava un coll molt maco. Doncs mira, era molt giboneta i vaig començar d'engrescada, d'anar a Can Bajuna, que Can Bajuna era un lloc molt important d'aquí a Manlleu, de planxadora, i bueno, vaig anar allà i era molt giboneta, no sé si tenia 7 o 8 anys, o així, una coseta així. I vaig anar a la setmana, i anava més el dissabte, a portar la roba per les cases, amb una panera, i les camises, i el que hagués de fer, a tal puesto, a tal altre, vaig començar així. Jo vaig entrar allà amb aquest sentit com ajudanta d'aprenenta, però llavors vaig anar engrescant i d'aquí vaig començar doncs, a aprendre a planxar tovallons, a treballar mocadors i aquestes cosetes així, i d'aquí va sortir l'ofici. Als 14 anys vaig anar a treballar, treballava conductors, i bueno, ja no m'agradava, però bueno, havia de treballar perquè, esclar, havia de sobreviure. Però jo anava planxant, al cas arribava i planxava i anava fent. I després doncs, va arribar un moment que dic, jo plego de treballar, em dedico a la planxa, recolzada sempre per la Maria Bajona. Era una persona doncs, que sabia ensenyar molt bé i doncs, a mi em va ensenyar molt bé i n'estic encara agraïda. Ja no hi és, però bueno. I l'any, em sembla que era l'any 1963, que la Caixa de Manlleu va obrir una escola per ensenyar les persones bueno, les noies, per exemple, doncs, ensenyar de cosir, ensenyar de cuina, ensenyar de planxar, ensenyar de tallar, ensenyar de brodar, i la Maria Bajona va ser la que va obrir l'escola. I després em va donar la plaça a mi. Vaig continuar i llavors hi vaig tenir moltes noies, moltes, moltes, moltes han passat per mi. Vaig treballar-hi 35 anys. Això és un joc de llit, això és un joc de taula. Anys enrere, la gràcia també estava amb el plegat dels tovallons, que havien de ser doncs, que es veiés el brodat, que es veiessin les puntes i tot. Aquí tinc una colla que els havien plegat, uns els plegàvem així, amb diferents maneres, perquè tothom esperava els tovallons plegats diferents. Havíem planxat així, i llavors, doncs, doblat en quatre trossos. Així, després, girat del dret, fèiem que la punta aquesta es veiés així, un cap aquí, i un cap allà, que també això quedés bé. I així era una manera de planxar el tovalló, presentar-lo així. Les coixines també es podien posar de diferents maneres, amb punxa o depèn de la manera que es volia presentar el llençol, un cop plegat. Jo ja vaig començar a planxar amb planxes d'aquestes, amb planxes elèctriques. Al començament planxàvem amb aquestes planxes que veus, tenen punta, així. Després, per fer una bona planxadora, havien de menester aquestes altres planxes, perquè si us fixeu aquí hi ha una cosa rodona. Aquestes no es marcava mai la planxa. Com que hi havia això rodó, doncs la roba sempre quedava molt ben planxada. Perquè aquestes planxes són les que donàvem llustre. Les camises que havíem de mi donar amb el coll fort, els hi donàvem llustre. Les puntetes arrissades, doncs, esclar, com que a vegades eren molt petitones, les havien de planxar amb aquestes planxes. Veu, s'enxufava i es posava calent. I posàvem els esmolls aquí dintre. I els ficàvem aquí i quan eren calents, arrissàvem les puntetes amb aquests esmolls. Agafàvem una camisa d'aquestes, agafàvem el coll, mira, veus, així, i la midonàvem amb el midó fort, aquest del coll. I llavors, ben enruixada, una miqueta, els punys també, veus, plegada així, i la posàvem així i la guardàvem, així, ben plegada, així. D'aquesta manera s'humitejava tota. I llavors, doncs, anàvem a Isidre a planxar. Un cop la teníem ja humitejada, agafàvem, primer de tot, es planxen les mànigues. I ho faig amb aquestes planxes, perquè aquesta planxa
Doncs és la que anava, la que, esclar, també hi ha un avantatge, perquè ens va més bé. Aquesta té una punta, veus? I ara agafem el puny, i el planxem així, i la punta arriba aquí, veus? Aquí. I ara aquí. Veus? Ja tenim la màniga planxada, ben posadeta, així. I ara veu, la punta, com que ens arriba aquí, ja ens ho asseca. Ara agafarem la màniga i obrirem el puny així obert, el planxarem pel revés, veus? Així és planxat pel revés. I ara pel dret. Els punys són una miqueta més fortets de midó, perquè tinguin una miqueta més de cos. Ara l'altre no, perquè ha de ser suau. Tampoc ser gaire, pot ser gaire... Mira, veus? Doncs ja està. Quan teníem les amànigues planxades, anàvem pel coll. Posàvem el coll al revés, així, ben posat. I llavors, també pel revés, eh? Que pel revés sempre hi sortien rugues, com que... Això és cotó. Això és cotó, és fil de cotó. I és clar, això sí que anava molt bé per planxar. Veus? Així és ben planxat, planxat. Primer pel revés. Després pel dret. Apretant una miqueta la planxa perquè quedin ben planxat i ben sec. Veus? Ara ja és fort, ja és fort. Bé, doncs ara un cop teníem el coll ja planxat i fort, giràvem la camisa del revés, fèiem així. Així, veus? De cara cap aquí. Llavors agafem una fusta, que és una fusta molt polida, i la posem a sota. Veus? Així. Així. I ara la posem aquí sobre. Agafàvem un drapet, així, el mullàvem amb una mica d'aigua i una punta de sabó. Veus? Això és sabó, sabó de coco. I llavors agafàvem el coll, veus? Així, ben posadet, tot ell. Mullat, així. I després, doncs mira, aquestes planxes eren especials, perquè aquí baix hi havia el cantó que fa així, i aquí així. Doncs agafàvem la planxa, veus, i amb el cantó així, veus, quedava lluent. Saps? Espera't, ja ho anireu veient. Així és, veus? Mira, veus com brilla? Veus com brilla? I llavors amb les puntes, això primer ho fèiem amb el taló. El taló tot el coll així, ben passat, passat, i com més fort ho fèiem, més brillava, eh? Així. I després amb les puntes ho fèiem així. Mira, veus? Així. Mira, veus? Fins que quedava lluent. Veta, que lluent que queda. Veus? I d'aquesta manera, doncs, esclar, quedava un coll molt maco. Bé, ara continuàvem la camisa, la posàvem altra vegada així plana i fèiem tota l'esquena. Veus? Així és. Tot el tros d'aquí, de l'espatlla i de l'esquena, així. Tota l'esquena fins a baix. Ara agafem una baieta. Això és... És una cosa tova, perquè així planxarem els davants. Veus, posem així, i ara posem la peça del davant així. Veus que doni tota la forma del coll. Així, ben posada. Així, recta. I ara planxarem tota la peça del davant. Amb la planxa li darem la volta, perquè això quedi ben rodonet. I com que el coll el tenim fort, ens aguanta dret. Veus? Això d'aquí, doncs també, ara ho planxem així, veus que aquest cec també es marqui, no molt, perquè a vegades no coincideix amb l'altre. Veus? Aquí al mig ho planxem,
I ara agafem aquesta punta, veus? I donem aquesta forma, i aquí igual, cap aquí, veus? Ja està. Ara ja el podem cordar, així, plegar, plana, així, veus? I cordarem els botons. Més o menys que ens quedi al mateix nivell. Veus? Quatre, i ara la girem així. La trobem cap aquí, que fem les mànigues, tan bé com puguem així. I ara l'altra igual. Els punys ben posadets, així. La tombem amunt. La tombem així, una miqueta assentada. Veus? I ara això ho fiquem aquí dintre. Ja tenim la camisa planxada. A vegades, doncs, aquí veus una miqueta de coseta, sempre hi és, està bé de donar-li una miqueta, així, no gaire, perquè llavors tampoc ens convé que fer-hi secs. Ja està. Bueno, doncs ara planxarem un vestit de bateig. Això vol dir que també eren els vestits de comunió, els vestits d'organdí, hi havia un organdí, hi havia uns tapetes per les taules que també eren d'organdí, i aquest és un que té tres farbalans, i esclar, tots anaven així molt, molt farbalà. Mira, quedaven molt estufadets, molt macos, quedaven molt bé. L'esquena, el davant, veus, com que són calents, els agafàvem i fèiem així. Mira, veus, així, i anar quedant totes les puntetes així. A vegades hi havia vestits de comunió que n'hi havia tota la faldilla plena de puntetes així. Doncs, és clar, i teníem moltíssima feina. Eren molt macos. Mira, a aquella època tot estava així. Els ficàvem aquí, els esmolls, i així ja sortia tot. Veus, ja tenim el gorret planxat i tot el vestidet de bateig. Ja està. Això són els planxamànigues que fèiem servir. A vegades per planxar vestidets, o vestits de comunió, o vestits de núvia, o el que sigui, doncs fèiem servir aquests planxamànigues. Una banda era més ampla, l'altra banda era més estreta. Aquí, en aquestes palanganetes més petitones, hi posàvem el midó fort. El midó que volíem que fos, per exemple, un coll fort, el midó era més concentrat. Aquest és el midó que fèiem servir sempre. Midó de blat, midó de coure, midó d'arròs. Mira, veus? Aquest és el midó. Aquest és universal. Els tapetes tenien l'avantatge que els mullàvem amb aquest midó i els esteníem i llavors quedaven secs. I així secs es guardaven molt temps. Llavors dius, bueno, ara el vull planxar. El tornava a mullar amb aigua, el posàvem sobre la taula i ja teníem el midó que ens servia. El mullo, veus, el fico amb aigua perquè ja estava midonat, veus, així, l'estrenc i ja està, ja està. Ara l'estiraré amb unes agulles com aquest i després doncs, ja quedarà fort. I la primera la posem aquí. Sempre, mira, veus, aquí, així és el dret. I això és al revés, doncs l'hem de planxar pel revés. Mira, agafo una agulla i la planto. I ara ja tinc el centre. D'aquí, en aquesta primera punta que hi ha aquí, doncs uns 20 centímetres. Doncs 20 centímetres. 21 centímetres. Un cop tinguem tot això posat així pla, molt bé, doncs ara agafarem agulles de cap. Veus? I anar apuntant agulles. Mira, una cap aquí.
Llavors, hem de mirar que ens quedi al centre de la vaga, perquè així, d'aquesta manera, queda més bé. Bueno, doncs ja tenim el tapet a planxat, he tret l'agulla del mig, perquè ara ja el tinc posat aquí. I, bueno, està apuntat amb agulles, veus, tot al voltant. Doncs ara, per assecar-lo, l'agafarem una planxa, veus, i el planxarem. Normalment, els tapetes, quan els planto així, després els deixo. I com que la temperatura ambient ja seca, doncs llavors ja s'assequen una mica, llavors més difícil passar la planxa i ja està. Doncs quan quedarà sec, es poden treure les agulles i ja està. I un cop tinc les agulles fora, llavors ja queden així planxats. Veus? Perdó. Queden així planxats. N'hi ha de moltíssimes classes, perquè aquests són petitets, però guaita. Veus, aquest també és petit. Aquest és de mitja, però n'hi ha de molt grossos. Mira, veus? Aquest és un altre també, que és molt gros. Però la planxa no l'he deixada mai. Encara a vegades planxo. Ara hi ha persones que em diuen, Maria, ens planxaries això, Maria, ens planxaries allò. I si puc, ho faig.